Quedeu-vos fins al final perquè avui destaparem una de les campanyes de difamació més descarades contra Aliança Catalana, contra Sílvia Orriols i contra tots els que s'atreveixen a plantar cara al sistema. Sí, parlo del darrer article manipulador del diari Ara, titulat "Qui és qui a l'extrema dreta independentista?". Però extrema dreta? Qui? On? Ja hi tornem a ser. Quan no tenen arguments, quan no poden rebatre el missatge, quan la veritat els fa nosa, recorren a l'etiqueta màgica, extrema dreta. Però vosaltres heu vist alguna vegada que etiquetin la CUP com a extrema esquerra? O els islamistes com a extremisme religiós? No, clar que no. Això només ho reserven per nosaltres. T'has adonat que cada vegada que algú parla de seguretat, immigració o defensa de la identitat catalana el titllen d'extrema dreta? És casualitat? O és una estratègia per silenciar la dissidència? Segons el diari Ara, Sílvia Orriols és la matriarca d'una suposada extrema dreta independentista. Us fa riure, oi? Però sabeu què vol dir, en realitat, aquest insult disfressat d'anàlisi? Vol dir que els fa por. Molta por, perquè Orriols ha aconseguit el que ells no poden controlar, una força política catalana, identitària, valenta i sense deutes amb ningú. I sobretot, que no es ven ni per diners ni per vots. Prefereixes polítics que diuen el que penses o marionetes que ballen al ritme del wokisme i el processisme? Segons l'Ara, el gran perill d'Aliança Catalana és que denuncia la crisi migratòria i la islamització. Però algú pot negar que aquests problemes existeixen? Salt, Badalona, Lleida, Ripoll... Cada setmana veiem agressions, violacions i atacs a la policia. Però si ho denuncies, ets xenòfob o directament extrema dreta. L'Ara diu que Orriols controla el partit com Abascal controla Vox. Però, un moment, no diuen els mitjans progrés que calen més lideratges femenins? Quan una dona s'imposa amb força, disciplina i èxit electoral, llavors resulta que és autoritària. La hipocresia feminista del règim no falla mai. L'article es dedica a intentar associar Orriols i Aliança amb tot tipus de col·lectius i persones per cultivar dubtes i dividir. Que si el Front Nacional de Catalunya, que si antics militants d'altres grups, que si revistes nacionalistes... I ara què? Aquí l'únic que importa és qui defensa avui, aquí i ara, la seguretat, la llibertat i la identitat dels catalans. Ho fa Esquerra Republicana? Junts? La CUP? No, només ho fa Aliança Catalana. Segurament a l'Ara necessiten un organigrama amb fils vermells com les sèries de detectius per entendre que la gent lliure es relaciona entre si sense demanar permís al sistema. El més indignant és que l'article no només ataca Orriols i la direcció d'Aliança, també intenta criminalitzar qualsevol persona o entitat que hi simpatitza o simplement no l'odia. Penseu que han apuntat contra revistes com Esperit i la Revista de Catalunya, mitjans lliures com Notícies i Girona Notícies, periodistes valents com Sergi Maranya, escriptors com Ramon Sargatal i Enric Vila, acadèmics com Ramon Cotarello i històrics patriotes com Santiago Espot. I no us ho perdeu, també han apuntat contra nosaltres. Segons ells, som uns promotors més de l'extrema dreta. Que ens avisin quan facin l'entrega de premis als més feixistes, que hi assistirem, encantats. Gràcies, diari Ara. Tots aquests patriotes, per què rebem atacs? Perquè no seguim el relat oficial, perquè no ens agenollem davant el wokisme, el multiculturalisme i el processisme. No creus que quan l'únic argument del sistema és etiquetar-te com a extrema dreta, vol dir que tens raó? Fixa-t'hi bé, quan va començar Aliança Catalana deien que era un fenomen local, després que no passarien del Ripollès, després que mai entrarien al Parlament. Ara que Aliança Catalana creix sense parar, ja parlen d'un perill per tot el país. Per què? Et preguntaràs. Doncs perquè saben que el seu model de multiculturalisme, inseguretat i submissió està fracassant i perquè saben que molts antics votants de Junts, d'Esquerra i fins i tot de la CUP s'estan passant a Aliança Catalana. A l'article
critiquen que Aliança parli de la demografia i de la substitució poblacional. Però algú pot negar que Catalunya està canviant radicalment? Algú pot negar que el català retrocedeix mentre s'importa una cultura aliena que no vol integrar-se? Fins i tot s'escandalitzen que la revista de Catalunya vulgui fer un número sobre demografia. Volen prohibir fins i tot parlar dels problemes. Volen censurar el debat. En definitiva, volen que callis. Callaràs? O diràs prou i parlaràs de la realitat, encara que et diguin extrema dreta? Deixa el teu comentari. Et volem llegir. Davant tota aquesta campanya d'odi i difamació, Orriols no ha callat. No ha demanat disculpes. No ha renegat de cap dels seus principis. Ha dit clarament que seguirà ampliant l'arbre genealògic fins a governar i retirar les subvencions públiques a la premsa venuda. Aquesta és la valentia que el poble necessita, no polítics que pidolin perdó per defensar la seva terra. Els atacs no ens fan febles, ens fan més forts. Cada insult, cada etiqueta falsa, cada difamació fa créixer el moviment, perquè la gent ja no se'n passa les mentides. Cada vegada més catalans saben que Aliança Catalana és l'únic partit que defensa la llengua sense complexos, que diu la veritat sobre la immigració, que planta cara al multiculturalisme descontrolat i que no es ven ni es doblega. Ja que l'ara ens fa arbres genealògics i organigrames com si fóssiu una sèrie de Netflix, ja podríem fer una nova sèrie, Extrema Dreta, el musical, amb la CUP ballant claquer, el PSC fent de figurant i nosaltres cantant No passareu al final de cada número. Això sí, si volen vendre entrades, hauran de posar el títol en català. No fos cas que els seus amics multiculturalistes es molestessin. Tu també n'estàs tip de la manipulació? Vols una Catalunya lliure, segura i catalana? Doncs deixa un bon m'agrada i subscriu-te. Visita el nostre lloc web www.xcatalunya.cat. Ens veiem al pròxim vídeo.